Deixeu-me que vos el presente una miqueta. Marc Granell ha publicat des de 1977, durant 25 anys, 6 llibres de poesia per adults i, de moment, 2 llibres per a gent jove. Amb el seu primer llibre, Llarg, camí llarg, va guanyar l'any 76 el Premi de Poesia Vicent Andrés Tellers, que era el premi de poesia i és el més important de les lletres valencianes. A més, en va fundar la revista de poesia Cairell, on va donar a conèixer nous poetes als anys 80. Ha sigut assessor de les col·leccions de poesia d'unes 6 editorials i actualment dirigeix la col·lecció de poesia de l'editorial Tàndem. Des de fa 30 anys no ha parat de fer tertúlies sobre poesia. Imagineu-vos. El 1999, fa 3 anys, uns 60 poetes valencians li van retre un homenatge amistosíssim amb la publicació d'un llibre titulat Versos per a Marc, com a reconeixement per la seva tasca i amistat i assessorament. Però si ha escrit per a adults, per què o per a què escriu també per a joves? Això li ho podeu preguntar després, d'acord? Jo sí que he notat una cosa quan compare els poemes d'alguns llibres que ha escrit, i és que s'ho passa d'allò més bé escrivint per a vosaltres, i posa molta fantasia a la seva rebel·lia, a la crítica social que fa. Hem pogut observar que el món de la natura, de l'ecologia, és el nostre Marc amenaçat. Amb els seus poemes, Marc reflexiona sobre aquestes amenaces i de vegades es trasllada a la infantesa i a records que ell en té per a destapar-nos en clau poètica les seues preocupacions. En els llibres per a joves juga més amb les paraules i amb imatges divertides, però sobretot és molt més tendre i líric. Darrere de molts versos de Marc Granell desapareixen les misèries i les injustícies. No per això oblida que el món és imperfecte i ho denuncia. Denunciar les coses que estan malament no indica pessimisme o tristesa, com alguns penseu i hem comentat o criticat a classe. Per a mi això es diu vitalisme, inconformisme, desig d'obtenir respostes a preguntes que un es fa i sobretot es diu esperança, com diu Mano Chao en l'últim CD, no? Pròxima estació Esperanza. Fixeu-vos si és un home vital i com li agrada la poesia, que ha llegit centenars de poemes de molts joves desconeguts que n'escrivien als anys 80 i 90 i els ha donat ànims per a continuar, consells per a escriure més bé, i estos al final han publicat llibres i s'han fet escriptors famosos. Avui dia hi ha una generació de valencians que són poetes gràcies als consells i a l'ànim, a l'encoratjament que Marc els ha donat. Estem, per tant, davant d'un gran poeta, un poeta generós, un escriptor que estima este ofici antiquíssim de fer versos, un home que, com ell diria, parafrasejant en un poema seu, és un home l'ull d'un àngel caigut del cel i que ha donat a parar i que ha anat a parar damunt el sol. Vos deixe, per tant, a Marc Granell, que ja tenim ganes d'escoltar-lo, i al final sabeu que podeu intervindre i fer-li les preguntes que considereu. Moltes gràcies, Marc. Que, com ja he dit, la poesia, escriu poesia perquè necessita comunicar. Per a mi la poesia és coneixement, però sobretot és comunicació, comunicar allò que sent. Jo vaig començar a escriure molt jove, als 15 anys, per aquesta necessitat que he dit d'expressar. Normalment el poeta i l'artista escriu perquè no se troba bé en el món. No se troba bé perquè interiorment, exteriorment, socialment veu que hi ha dolor, hi ha injustícies i necessita expressar allò que sent i que veu. A mi me passa aquesta cosa. Jo vaig començar a escriure perquè necessitava expressar uns sentiments de timidesa, de por davant del món, que el meu caràcter potser no me permetia fer-ho de manera de tu a tu, de persona a persona. Molta gent escriu quan és jove, molta gent comença, com han dit abans, els sentiments amorosos, sobretot el dia de Sant Valentí,
però enganxar-se a fer poesia i continuar fent-ne, fer de la poesia la teua vida, això ja és més difícil. Jo, des d'aquests 15 anys, és a dir, més de 30 anys, he fet de la poesia la meva vida, no només escrivint, com han dit també, sinó preocupant-me per editar, per crear plataformes editorials. Ara hi ha una situació en valencià prou favorable, hi ha moltes editorials, però quan jo vaig començar a escriure i els companys que començaren aleshores es trobaren que no hi havia pràcticament ni editorials on poder publicar, i aleshores els escriptors que en els anys 70 començarem a escriure, a banda d'escriure i el millor possible, haguérem de fer aquesta labor de crear revistes, de crear editorials, de crear col·leccions i anar creixent tant en l'obra particular com en la literatura valenciana en general, i perquè en aquells moments doncs, no hi havia pràcticament res. A això m'he dedicat, per suposat no per a viure de la poesia, de la literatura. Molt poqueta gent viu, i normalment només de la novel·la, de la poesia ningú, i per tant doncs s'ha de buscar la pataqueta per altres bandes, perquè la poesia i l'art és creació, i contaminar-lo amb qüestions crematístiques, amb qüestions dineràries, no dona molts resultats. Íntimament és més satisfactori dedicar-te a la pura creació. Jo, a través de la meva obra, els temes que sempre m'han interessat, a diferència d'alguna gent de la meva generació o de la meva època, ha estat molt expressar la meva visió del món i de crítica davant de la societat, davant del poder. Això és a mi el que més m'ha motivat a escriure, per una banda, i per altra banda també la qüestió més íntima, la qüestió més de pregunta de per què s'està en el món, i el tema fonamental de la mort, la reflexió de la mort. En fi, això són qüestions que poden anar així, sobretot amb les voces. És i necessita ritme. La rima, l'estrofa, pot no estar, però el que sí que un poema és ritme. Per això és música, és cançó. Perquè actualment se diu que no agrada la poesia. Realment la gent no va llegir poesia perquè no l'han educada, però tots ens hem oblidat que les lletres de cançons són poemes, i això està ple, no? Hasta en l'Operació Triunfo. Tot això són poemes. El que passa és que, com he dit abans, n'hi ha de millors i de pitjors també. Hi ha molta cançó, molta lletra de cançó, molt vulgar, molt mediocre, molt rutinària, però n'hi ha lletres de cançons, molt bons poemes. I per això la poesia és, com diu un bon poeta valencià, Josep Piera, la seva definició m'agrada, és música feta paraula. És música. I per tant, si te quedes només en això, en sentir aquesta música, aquest ritme, ja està. La funció del poema també és aquesta, que t'agrade rítmicament, i ja està. No tot poema ha de dir algo així molt important. No, és simplement disfrutar la música.